Els sectors econòmics. Les activitats econòmiques que es porten a terme sobre un territori són molt variades. Per estudiar-les, normalment s'organitzen en 4 grans sectors. El sector primari comprèn les activitats destinades a obtenir aliments i matèries primeres del medi natural. Així trobem l'agricultura, la ramaderia, la pesca i l'explotació forestal. El sector secundari. Aquest sector inclou el conjunt d'activitats econòmiques que transformen les matèries primeres que provenen de la natura en productes elaborats. Les més rellevants són la indústria, la construcció, la mineria i l'explotació de fonts d'energia, com l'aigua, el petroli, el gas, etc. Les activitats secundàries han anat evolucionant a mesura que s'hi han anat aplicant tècniques noves i s'ha pogut disposar d'energia suficient, de comunicacions fàcils i d'un mercat per vendre els productes. El sector terciari engloba una gran diversitat d'activitats. A diferència del sector primari i secundari, no produeixen un bé material, sinó que ofereixen un servei a la població o a altres empreses. Algunes de les activitats més nombroses són el comerç, el transport, la sanitat, l'educació i el turisme. El màxim creixement d'aquest sector ha estat possible gràcies a l'aparició i l'expansió de la societat de la informació, que comporta canvis tan importants com és ara el desenvolupament científic i tècnic, la globalització de l'economia i el creixement dels intercanvis, fins al punt que es parla de la revolució del sector terciari. També hi ha un terciari banal, és a dir, sector dedicat a les activitats econòmiques que requereixen poca preparació i que acostumen a estar mal remunerades, com ara els serveis domèstics, les feines de neteja i la venda ambulant. El sector quaternari. Actualment es diferencia un nou sector econòmic, el quaternari. En aquest sector de l'economia s'inclouen aquelles activitats relacionades amb la gestió i distribució de la informació, així com les activitats de recerca, innovació econòmica, social i cultural. És un sector basat en el coneixement, per tant requereix mà d'obra qualificada. La utilització de tecnologia molt avançada, una inversió considerable en recerca i el control de qualitat dels productes.